Refugi. Del llatí refugium, fugir cap enrere. Per tant, tornar a fugir, anar cap a un punt anterior, com qui recula i des d'allí ordena l'espai, es protegeix, busca protecció. Diuen que la gran explosió no va durar més de 12 minuts. I d'allí va ser creat l'espai i el temps per evitar-lo, la vida. Línies, punts, moviments d'éssers que s'entrellacen, corren paral·lels o transversals. Habitar l'espai, fer-lo nostre, posseir la terra, no per explotar-la, sinó per compartir-la, perquè, com ens recorda Immanuel Kant, estem abocats a conviure en aquesta esfera uns al costat dels altres, sense privilegis dels uns per sobre dels altres. Habitar l'espai implica fabricar experiència amb el cos. No hi ha memòria sense el gest. D'aquí la importància de compartir per transmetre. Quan es perd la capacitat de compartir, la solitud esdevé abissal. I quan les lleis fan de compartir una prohibició, l'exclusió és radical. Paradoxa. En aquests moments en què la incapacitat de viatjar és una evidència, ens retorna el valor real de les distàncies i el sentit sec d'una fragilitat globalment compartida. Fugir és el moviment que llança els cossos fent línies discontínues, violentes. Fugir en busca d'un refugi perquè la vida s'ha fet impossible. Necessitat de refugiar-se en un altre cos, en un altre indret. Les nostres bones intencions no han servit fins ara per fer del tros de terra que habitem un refugi per a aquells que el reclamen. Hi ha per tot cases improvisades que se les emporta els aiguats i la misèria. Cases fetes amb 4 draps, inestables barraques als marges, cases als camps de desplaçats, sota tots els ponts del món i les terres ermes, cases fetes amb un llençol i un cos. Si fugir és una escapada, la capacitat de donar refugi ha d'implicar una força que ens permeti contravenir la fugida de l'altre, de l'estranger. És ben cert que el futur només pot ser conjugat amb interrogants. Per això ens cal, sovint, abraçar el passat per a trobar-hi el lloc on es van formar els somnis. Donar un nou sentit al refugi, trobar la intersecció entre la política, la poesia i la llei. Quines lleis hauríem de contravenir perquè fos possible fer ús del dret inalienable de totes les persones a visitar qualsevol part del planeta? Visitar que vol dir fer irrupció per sorpresa, perquè es té la necessitat imperiosa d'habitar una nova terra. Un refugi haurà de significar una altra manera de dir nosaltres. El refugi del futur haurà d'anar acompanyat de l'hospitalitat.
el gest que integra i obre la porta a qui en un altre lloc ha estat exclòs, rebutjat. El refugi haurà d'instaurar espais de circulació de paraula, que els rostres fins ara invisibles prenguin la paraula, que sigui la seva paraula i la nostra escolta el veritable refugi, que el present de l'aquí escolti el present de l'allà, que la llunyania sigui propera, sense necessitat de ser propietat. Exigir políticament que la paraula no s'hagi congelat en el poder i exigir-nos una ètica valenta i difícil. Exposar-nos a l'altre, a qui cerca refugi, a qui arriba amb els seus gestos i les seves lleis. Deixar-nos transformar per la seva vinguda, tot i arriscant la nostra identitat, de la mateixa manera que qui cerca refugi ha vist transformada ja la seva. Que el refugi no faci diferència entre l'estranger i l'hoste, que s'obri a un espai immens però limitat de la nostra humanitat novament posada a prova.